Què us vull dir amb això? Que el cervell és arbitrari. Oblideu-se'n. El cervell és subjectiu. Per tant, no us escarrasseu amb l'anàlisi i amb qui té raó o qui deixa de tenir-la, i amb les dades si es llegeixen per la dreta o per l'esquerra. El cervell és subjectiu i llegeix i interpreta el que vol llegir i interpretar. Això us ho concreto amb 3 efectes del funcionament del cervell que de seguida hi connectareu. Biaix de confirmació. Això el que diu és que el nostre cervell està preparat per captar la informació que coincideix amb les nostres creences i per descartar la informació que les contradiu. Clarament. És a dir, el nostre cervell és selectiu i el criteri de selecció que utilitza és jo penso això o no ho penso. Les persones que pensen que el senyor Casado ha fet un frau amb el màster capten totes les frases de la notícia que ho confirmen. I el que pensa que no té cap problema capta totes les frases de la notícia que ho confirmen. I estem veient la mateixa escena de televisió i estem llegint la mateixa notícia i estem interpretant coses diametralment oposades. Que sapigueu que això és una característica del cervell que ens fa poder viure, perquè el que fa el cervell és seleccionar la informació i es queda la que li convé. Però això en la política és molt complicat perquè té una traducció molt directa i és que quan estem intentant canviar creences instal·lades ho tenim molt difícil i hem d'anar per terra, mar i aire perquè senzillament els cervells de la gent que tenim al davant estan tancats, no ens estan escoltant. Això es confirma amb una dada neurològica pura, molt simptomàtica, i això també té a veure amb les vostres vides personals. Generem 60.000 pensaments al dia. Si ho dividiu pel número d'hores, un munt de pensaments l'hora, vull dir, són maquinetes de generar pensaments. El bèstia és que el 99% dels que tingueu avui són exactament iguals que els que tindreu demà. Exactament iguals. Per tant, la plasticitat de pensament és un 1%. Ara intenteu convèncer algú de tot el contrari. Veureu el camí que heu de fer, perquè aquest camí va d'un 1% a un 1% cada dia, només. Segona, negació confirmativa. Això sí que us voldré ensenyar un vídeo i això os lo juro por la Virgen o pel qui sigui, això ja no m'atreveixo, per qui sigui que ho haig de jurar. Perquè, escolteu, cada dia de la nostra vida estem veient el contrari i està estudiat, funciona així, tal com us ho dic. Què vol dir això? Que sortir a negar una acusació per defensar-se d'ella és una confirmació com una casa. Com una casa. Deixeu-me que us posi aquest exemple. Han aparecido hoy en los medios de comunicación declaraciones del profesor Álvarez Conde que ponen en duda la actuación y honestidad de este rector. La afirmación de que yo le obligué a reconstruir un acta es rotundamente falsa. Aquest senyor està mort, políticament. La afirmación de que yo le obligué a reconstruir un acta es rotundamente falsa. El cervell no funciona així. A vegades podem pensar que ens en recordarem de la frase. No. Aquí el que ens recordarem és d'una foto, que és la cara d'aquest senyor, i d'un concepte, que és la manipulació d'actes. I cada vegada que veiem la foto d'aquest senyor direm ui, aquest té un marrón amb les actes. Perquè el cervell funciona així. Sí? I cada dia de la nostra vida els polítics surten a negar les acusacions. I això us ho tinc que dir amb molta vehemència perquè és una qüestió neurològica, no és una qüestió opinàtica. És que el cervell funciona així. És que el record es grava d'aquesta manera. Aquí tenim un altre senyor.
En un gest sense precedents per un jutge candidat al Suprem, Brett Kavanaugh ha concedit una entrevista a la televisió per netejar, diu, el seu nom després de rebre fins a 2 acusacions d'assetjament sexual. Acompanyat de la seva esposa, ha repetit una vegada i una altra: I've never sexually assaulted anyone, not in high school, not ever. Mai he assaltat sexualment a una dona, ni a l'institut, ni mai. Cagada. I ja ho sé que el cos li demana, i ja sé que no pot fer una altra cosa, però és un error. És un error. Aquest senyor, si decideix sortir, que seria qüestionable a la televisió, això ho deixo pels experts, el que pot dir és el que després diu: jo he tingut un comportament ètic impecable amb les dones sempre. Perfecte, però jo no he assaltat sexualment, li perseguirà el concepte d'assalt sexual a la seva cara i, per tant, no anem bé. Poseu-vos al cap, a l'acusació li pots donar la volta o pots introduir una informació que la posi en qüestió. El que no funciona és negar-la. Malauradament l'esteu afirmant. I la tercera és el biaix de negativitat. El biaix de negativitat el que explica és que, també malauradament, i això és de nou neurològic, la notícia negativa pesa 5 vegades més que la notícia positiva, perquè el cervell està dissenyat per protegir-se i, per tant, capta amb una atenció privilegiada les coses dolentes. Per tant, sabeu que el diari, si té una notícia negativa o una positiva, triarà la negativa, però és que les persones també són molt més sensibles a lo dolent que a lo bo. Si se us ha colat la negativa, en necessiteu 5 de positives per començar a redreçar la situació. I això és com funciona el cervell humà. Però una cosa, pels que tindríeu la tentació de destrossar l'adversari, perquè en el fons és notícia negativa, per tant tindrà molt d'impacte. Té molt d'impacte, el qual no vol dir que tingui molta persuasió. Sí? És a dir, amb el joc brut aconseguiu impacte. Si això és el que voleu, allà vosaltres. Però no necessàriament persuasió. I si esteu seguint, que segur, l'actualitat política, sabeu que no precisament el Pedro Sánchez està en el millor moment en quant als atacs i segueix creixent a les enquestes. Per tant, allà ho deixo per la vostra interpretació. Les noves regles del joc. Tenim aquest món que se'ns ha colat. Aquest món ha vingut per quedar-se, el món d'internet, i aquest món és molt complex. Molt complex. I està passant unes coses que són interessants. La primera és aquesta. Les notícies falses es difonen més ràpid que les certes. Això no està dit per un il·luminat, això és un estudi del MIT, el Massachusetts Institute of Technology, per tant, tota la veracitat del món, 126.000 notícies analitzades des del 2006, fa molt temps, quan internet encara no era el putiferi que és ara, i van analitzar 4,5 milions de tuits. Fixeu-vos, les notícies falses tenen el 70% més de retuits i les notícies verdaderes triguen 6 vegades més en arribar a les primeres 1.500 persones. Per tant, la notícia falsa triomfa socialment. Aquest és un gran problema. I per què és això? Perquè la notícia falsa es construeix molt més llaminera, es construeix molt més tramposa, té un redactat molt més incisiu i això fa que sigui més viral. I junt amb això, una cosa que a mi personalment em posa els pèls de punta, i és que les xarxes s'han donat compte de tot això i el que fan és crear-te realitats a mida. Què vol dir? Que algú de vosaltres que sigui del PDeCAT i algú de vosaltres que sigui de Ciutadans teclegeu en el vostre ordinador personal la mateixa cerca, per exemple, jo què sé, dimissió de la ministra de Sanitat, i les notícies que us sortiran no tenen res a veure. Perquè Google té el vostre historial de navegació i diu, aquest és d'aquest bando, li col·loco aquestes notícies.
I aquest és d'aquest bàndol, li col·loco aquestes notícies. Per tant, les xarxes ens estan creant petits shows de Truman on a sobre llegim, ja ens costa acceptar el que no coincideix amb la nostra creença, a sobre ens ho treuen. Amb la qual cosa estem perpetuant mons tancats. Sí? A que deprimeix. Doncs així estem. Què podem fer en aquest entorn? Què hem de fer i què podem fer tenint en compte tot això? Perquè la meva opinió és molt clara. Escolteu, això ho podem debatre més o menys, però això ha vingut per quedar-se. I, per tant, el que hem de fer és aprendre a navegar-ho. El primer que hem de fer, necessitem ser molt més ràpids. Molt més ràpids. Això vol dir que abans comunicàvem i explicàvem les coses quan teníem tot el trencaclosques sencer, quan teníem totes les peces encaixades. Ja no ho podem fer així. Quan passen coses hem de ser-hi i hem de córrer. Després, el David, amb molt més coneixement que jo, us parlarà de comunicació de crisi. Però la velocitat és un punt. Perquè penseu que els de la meva generació, nosaltres encara vam viure en el nirvana de tranquil que el diari tanca a les 7. I era, va, tens fins a les 7 per veure què fas amb aquesta informació. No, ara tot és a l'instant i per digital. I a més, el digital que necessita audiències, el digital el que es dedica és esbombar amb rumor pur el que hi hagi. Per tant, ja no existeix l'escenari de poder construir comunicació passada pel coixí. Hem de ser més ràpids i hem de comunicar abans. Perquè si no ho farà un altre i anirem al darrere, i anirem molt malament. La segona és que hem de ser molt més transparents. I amb això no estic fent una acusació, sinó estic posant sobre la taula una realitat, que és, mireu, en la segona dècada del segle XXI que podem estar, no és possible amagar informació. No és possible. No pot ser. Traieu-ho del cap. I el que esteu veient aquests dies a la televisió us ho està demostrant. Els mitjans fan una cosa que és legítima pels seus interessos, que és mai donaran tota la informació. Van a capítols. Sí? Lo del Villarejo ho tenen tot, des de fa molts dies. Ho tenen planificat. Lunes esto, martes esto, no dimite esto, no dimite esto. Però tenir-ho tenen tot. Llavors, és naïf avui en dia pensar que si un diari t'acusa d'haver-te trobat amb el Villarejo, pots sortir i dir no, jo no he estat con este senyor. Tens un problema. Perquè no és la teva paraula contra l'altra. És que qui ho ha dit té les cintes. És que avui en dia tots anem armats. I amb això fas una foto i desgràcies la carrera d'algú. Sí? Llavors, és un altre escenari. Transparència, no hi ha més remei. L'única possibilitat que teniu de sortir-vos-en és que si peta, sigueu transparents. Ara, a veure, fins aquí, però la resta... Jo en aquests moments no sé com ha acabat perquè avui no he seguit les notícies, però el Pedro Duque té un problema. Perquè ha sortit i ha dit, no, lo de las sociedades instrumentales y tal... Y la mía solo ha facturado el alquiler de cuando yo estaba fuera. Sabeu què vol dir això? Que no ha facturat el lloguer d'ell quan hi vivia. Això és el que sortirà avui o demà. I anar fent. Llavors, ¿te han pillado? No vol dir que te han pillado estàs muerto. No, l'única oportunitat que tens de no estar-ho és sent brutalment transparent. A la que comencis a veure si aquesta part no se n'han enterat o a veure si això no passa... Estem morts. Penseu que el periodisme digital viu d'això. Viu de descobrir cosetes d'aquestes i de que els mitjans televisió els reflexin perquè han descobert coses d'aquestes, per tant, ho tenim complicat. Tercera, hem de construir bons missatges. Mireu, amb el que us he explicat del viatge
del biaix de confirmació, contrarrestar la certesa és l'única estratègia possible per fer canviar d'opinió a la gent. I contrarrestar la certesa vol dir intentar fomentar la dissonància interna. La dissonància interna vol dir que jo que penso que, jo què sé, que aquest senyor ha fet això, que m'introduïu algun dato que em faci pensar el contrari. Però amb això hem de ser sutils, perquè a la que jo us veig a venir en l'extrem contrari, em blindo i el filtre de biaix de confirmació actua amb contundència. Què us estic dient això? En essència, la radicalitat és enemiga de la comunicació si voleu fer canviar d'opinió a la gent. No funciona, perquè activa les barreres del biaix de confirmació. Si jo soc no partidari de la independència i em feu un discurs inflamat, les possibilitats que canvi d'opinió són zero. Al revés, que potser hasta m'emprenyo. Si feu un discurs sossegat i m'introduïu algun element que em faci ballar el cap, la història és diferent. Per tant, el que s'està fent a la política, que és extremar els discursos per defendre determinades opinions, és un error estratègic majúscul. Només serveix per alimentar els propis i perquè els propis us enviïn SMS o WhatsApps que diguin «Vinga, endavant, canya!» Però és que aquests no us serveixen de res. Al revés, us fan molt miops a la realitat que hauríeu d'estar comunicant. Escollir bé l'audiència. Mireu, hi ha dos grups amb els que perdeu el temps. Els convençuts contraris, oblideu-los. Oblideu-los, deixeu-los tranquils. Els convençuts propis, escolteu-los, però no hi perdeu ni 5 minuts. Ni 5 minuts d'actes comunicatius. Heu d'anar al centre de les persones que sí, però sense matar ningú, sense passió, o que no i també sense passió. Un centre que hi hagi un marge d'entrada de les idees. Per què? Perquè si no passa una cosa molt significativa, i és que tota la comunicació política es dirigeix als hooligans propis i els que ens ho mirem des de la tele de casa i estem en posicions d'una certa flexibilitat, acabem engegant-ho tot a rodar, perquè ens incomoda terriblement. I aquí darrere hi ha un error afegit, que és qui són les persones que trieu de baròmetres. Qui són les persones que trieu de baròmetres? Qui és el vostre baròmetre intern? Mireu, el votant partidista, el votant que sabeu vostre, no utilitza la informació política per convèncer-se de res, l'utilitza per racionalitzar la seva elecció. Per explicar-se a si mateix i per explicar als veïns per què pensa una determinada cosa. Només això, però de canviar d'opinió res de res. És presoner de les seves idees preconcebudes en el sentit que no està obert a escoltar res més. I llavors, si nosaltres, com a polítics, ens guiem amb si ho estem fent bé o malament per l'opinió del votant partidista, estem fotuts, perquè ens aplaudirà les actuacions radicals, ens aplaudirà les opinions contundents. I són aquestes opinions radicals i contundents les que no ens estan deixant acostar-nos a persones que podríem convèncer. Jo recordo una vegada, i us parlo de fa molt temps i per tant crec que ja no té secret de confessió, vaig assessorar un debat de TV3 i a la mitja part em van preguntar, escolta, com ho veus? I dic, que baixi, que baixi, que baixi pressió, que baixi volum. Ens estan dient tot el contrari. Què va fer el candidat? Pujar, anar cuchillo en boca. Li va anar bé? No li va anar bé. Però qui li estava dient canya? Els propis, que estaven disfrutant.
s'ho estaven passant en gran. Volien sang. Ja tenien el peu al coll, vinga, ara apreta. No. Busqueu-vos baròmetres que no siguin especialment partidistes amb el vostre. Seran els que us donaran de veritat el feeling de si ho esteu fent o no ho esteu fent bé. Per últim, connectar amb les audiències. Trieu-la bé i connecteu amb ella. I aquí és una qüestió molt tècnica de llenguatges, però també el món ens està portant cap a un llenguatge cada vegada més nou. Mireu, vosaltres a la vostra audiència podeu tenir, bàsicament, per endreçar 4 categories de persones o 4 personalitats, maneres de funcionar molt diferents. Les persones racionals reflexives, les racionals actives, les emocionals reflexives, les emocionals actives. Què vol dir racional o emocional? Que pensem més en fets objectius o en fets subjectius, i reflexiu actiu vol dir que som més de pensar i reflexionar o som més d'actuar. Això dona 4 estils. Ens diem terra, foc, aigua, aire perquè té molt a veure amb la pròpia natura de l'element. Les persones reflexives racionals són persones de tocar de peus a terra, pragmàtiques, que amb les dades treuen conclusions. Les actives racionals són de la rauxa, molt impulsives i molt d'actuar. Les reflexives emocionals són molt adaptatives, molt poc amants del liu i els agrada molt el consens i que tothom estigui més o menys d'acord. I les emocionals actives és aire, perquè són molt volàtils, són molt de cop d'aire. O sigui, de sobte estan aquí, de sobte estan aquí, hi ha molta variabilitat i molt moviment. Aquestes persones necessiten coses diferents. A la persona terra li heu de donar dades concretes. A la persona foc li heu de donar titulars i no marejar-lo massa més. A la persona aigua li heu de donar històries i a la persona aire li heu de donar imatges. Perquè és com funciona el seu cervell. Si jo ara us expliqués, us volgués explicar, i assumint que hi ha de tot a la vinya del Senyor, per exemple, com explico el caos de Ryanair d'aquest estiu. Començaré pel titular i us diré: Ryanair sembra el caos al Prat, que ells ja se n'han enterat. Aquesta setmana 56.000 persones s'ha quedat en terra amb un retras mitjà de 50 minuts. Ja s'han enterat. Com per exemple el cas de la Maria, que viatjava a Nova York i va perdre l'enllaç. He perdut les vacances de la meva vida, vaig estar tot l'hivern estalviant i m'he perdut el viatge. Se n'han enterat. En aquests moments el caos continua. Fila de gent davant del mostrador. Acaben de connectar els aires. Vosaltres teniu per defecte un d'aquests estils com a prioritari. Per tant, podeu tendir a abusar d'alguna d'aquestes comunicacions. Sapigueu que necessiteu el conjunt perquè això funcioni. I els que us horroritzen les històries, heu de saber que hi ha una part del vostre públic que la necessita, perquè si no, no capta. I els que us horroritzen les dades, sapigueu que hi ha una part del vostre públic que sense dades no funciona. Per tant, combineu estils. El poder de les imatges. Anem a una societat cada vegada més d'imatge. I de nou, això per fi algú ho ha investigat. Les imatges evoquen emocions, cosa que costa molt més de fer la paraula si no està molt narrada en to d'imatge. Es processen 60.000 vegades més ràpid en el cervell. Quan veieu una imatge en el cervell, fa 60.000 vegades més ràpid el procés que la paraula dita. I després, el que és més important, accedeixen a zones opaques del cervell. Què vol dir això? Que a través de la imatge accedim a records, a connexions, a memòries, a coses que no hi accediríem des de qualsevol altre mitjà. Per tant, si podeu posar imatge en la vostra comunicació, que no vol dir una fotografia, vol dir crear situacions en què la imatge estigui molt present, feu-ho perquè és una bona idea en qualsevol cas. Quan veiem aquesta imatge no hem d'explicar masses coses, perquè ens evoqui el que ens evoqui, no m'hi poso, ens encanti o ens horroritzi, però la imatge dona la sola imatge per fer una tesi escrita, que és el que necessitaríem fer. Mireu aquestes imatges.
Ja sabem el que està passant. I ja sabem el que està passant. No cal que ens ho expliquin. La imatge ens dona tota la informació necessària. Per tant, us animo a ser més ràpids, a que tingueu una visió de la comunicació molt d'immediatesa i d'estar molt pendent de tot el que està passant al meu voltant, per agafar la pilota i anar sempre davant de la pilota, no darrere la pilota perquè no ens en sortirem. Us animo a ser més transparents, a pensar que tenim un nou paradigma que és que les coses se saben, i no només se saben, sinó que estan documentades, i que hi ha imatges, i que hi ha gravacions, i que hi ha de tot. I per tant, hem d'actuar amb una transparència exquisita. Construir bons missatges, que des de la meva posició és... Bons missatges vol dir que no els radicalitzeu, que els feu permeables a persones que puguin no pensar exactament el que penseu vosaltres, a que pugueu introduir una falca en aquests cervells que de natural estan molt tancats a l'opinió que no és vostra. Escolliu bé l'audiència, poseu els recursos comunicatius en els grups que us convenen i connecteu amb ella, utilitzant diferents llenguatges i diferents maneres de comunicar. I amb tot això no us priveu d'una cosa, que és la vostra intuïció. Confieu també en la vostra intuïció, perquè hi ha un autor que m'agrada molt que diu: si pensem massa en el moment inoportú ens aïllem de la saviesa de la nostra intuïció. I al final vosaltres sou els alcaldes, vosaltres sou els regidors i vosaltres heu estat al carrer. Per tant, vosaltres sabeu també en un moment determinat exactament com ha de funcionar aquesta comunicació. Moltes gràcies. Si teniu alguna pregunta, encantat de dedicar-hi 5 minuts. No? Algú? No? Si no teniu cap pregunta és que esteu o convençuts o horroritzats, o a parts... Pot ser les dues coses. Parles del tema de ser ràpid, ser transparents, tot plegat. Jo tinc un dubte sempre amb el tema de contestar o no contestar el que apareix per als Facebooks, els grups de no sé què. Què hem de fer? Perfecte, gràcies. I tant. Mireu, hi ha molts grups de Facebook i moltes webs i molts digitals que la provocació... Us estan provocant perquè contesteu, perquè si contesteu vampiritzaran els vostres contactes. Sí? Perquè hi haurà gent que sortirà a la defensa, perquè la gent s'afegirà en aquest debat, etc. Per tant, la meva recomanació és que abans de contestar tingueu molt clar quin impacte ha tingut allò que teniu tentació de contestar. Us poso un exemple d'una entitat ecologista. Li van crear una web que cada dia de la seva vida els posava a caure d'un burro. I ells van tenir la mala pensada de contestar. Vam monitoritzar les visites en aquella web. Des que els ecologistes contestaven, aquell tio estava creixent com l'espuma. Com l'espuma. Era una persona que tenia de l'ordre de 700 seguidors, en va arribar a tenir 25.000. Que era perquè contestaven els altres. Vam dir, escolta, hem de fer la prova. Atureu, o sigui, feu zen, el que vulgueu, tanqueu-vos al lavabo, però no contesteu. Es va estabilitzar absolutament la curva. Aquest tio no va guanyar ni un seguidor més. I llavors va començar a posar-hi més canya precisament per frustració. Va començar a baixar. Llavors, el que us ha de moure és, el primer de tot és, de veritat aquí ha arribat. Perquè quan a un li diuen cul d'olla, necessita contestar perquè ho ha vist la seva dona i els seus fills.
Però a qui ha arribat això? Perquè si és una web, perdoneu, de merda, amb 1.200 seguidors, el que heu de fer és ignorar-ho absolutament. Tingueu molt clar quan preneu aquesta decisió. De totes maneres, el David us parlarà més d'això. Què més? No? Sí. Abans parlaves molt de la... La pitjor resposta és la negació. Clar, hi ha vegades en què tu ho has de negar. Llavors, i lligat a això, una segona cosa. I amb l'exemple que posaves, és a dir, jo crec que a qualsevol de nosaltres ens poden treure una gravació d'un dinar de fa 10 anys en què en molts casos, o a mi em pot passar, segur, és que no me'n puc ni en recordar de què vam parlar. Doncs, en una situació d'aquestes, sortir i dir, perdoni, és que ni me n'en recordo, i quedes com el tonto del bote, perquè clar, van traient cintes. Mireu, jo et tinc gravat, o sigui que vigila. No, a veure, hem de desmuntar-ho, això. S'ha de desmuntar i hem de passar per aquest serampió. És a dir, la gent ara sap que si grava dona disgustos i es fa famós. I per tant, estem aquí. Si tothom es dedica a contestar i d'això en fem un fregat, hi serem molt temps aquí. Si comencem a posar-hi sentit comú, i sobretot els ciutadans ens en cansarem molt aviat, perquè us ho juro que ens en cansarem molt aviat, tot això anirà baixant el suflé. Ara, tu deies, hi ha vegades que sí que ho hem de negar, hem de sortir i negar-ho. Jo no et dic que no surtis, el que et dic és que construeixis la frase. Si jo estan dient de mi, i que em perdoni perquè si em sent em mata, però que jo li faig el salt a la meva dona, jo no puc venir i dir, escolteu, jo no faig el salt a la meva dona. Estic mort. O sigui, cada vegada que em veieu en els pròxims mesos serà, hòstia, aquest què deu fer? Hòstia, pobra dona. El que jo potser puc sortir i dir, escolteu, porto 19 anys a la mateixa companyia, 15 anys en el mateix club de futbol i no sé què, perquè jo sóc una persona de fidelitats. Això és més tou, i tant que és més tou. Entre altres coses perquè el negatiu i el positiu no competeixen, però és el millor que puc fer. És el millor que puc fer. Llavors m'hi haig d'escarrassar més. I haig d'anar als meus amics i explicar-los, i haig d'anar per aquí i explicar-ho, i haig de lograr que una sèrie de persones m'ajudin en aquest camí de parlar de fidelitat. Però jo la paraula que vull associada a la meva imatge és fidelitat, no sal. M'explico el sistema? El que passa és que no et deixa tranquil perquè dius, escolta, jo sempre sóc fidel i tal qual. O sigui, que no li he fet el salt a la meva dona. Perquè hi ha una energia de cabreig que em porta a fer això. Suïcidi. Doncs jo no jugo amb això. Escolti, però vostè... Escolti, li repeteixo, sóc una persona de fidelitats en els àmbits professional, personal, esportiu i en tots els àmbits de la meva vida. És a dir, t'has de posar la curassa, però te l'has de posar en un concepte positiu. Vale. A veure, perdona, jo t'he dit, imaginem-se que corre el rumor. No, siguem clars, si hi ha foto o hi ha realitat, el que tinc que fer és, com els japonesos, que tu inclinación sea pronunciada y es... Lo siento mucho y pase la katana. El titular també pot ser no ha negat que... Marc, ho entenc. I és el seu joc. No ha negat que, pel mitjà, és molt més potent com a notícia que ha afirmat que. Però és el seu joc, i si entres estàs mort. De veritat. És que ja sé que és un exercici molt dur de comunicació,
però és que estem absolutament a l'altra banda, estem negant-ho tot per sistema, però de veritat, quan vosaltres veieu els personatges públics que últimament estan sent objecte de totes aquestes acusacions, no us passa alguna cosa? O sigui, no veieu que alguna cosa passa amb això? Se us ha quedat gravat, se us queda gravat que aquesta persona té un liu. No sé de quin calibre, però aquesta persona té un liu. Perdoneu si algú ho és, però algú es creu el rector de la Juan Carlos I? Si haurà de dimitir. És que el pitjor de tot és que haurà de dimitir. No funciona. Per aquí hi havia una pregunta, em sembla que havia quedat. L'última. Ens estàs parlant que nosaltres hem d'anar a comunicar en un espai central de l'electorat i uns missatges, a més, molt centralitzats. És evident, doncs, que aquest espai i aquests missatges són els mateixos que també farà la competència. A veure, això ens podria portar a l'absurd, no? Que és dir, només el centre funciona. No, tu pots tenir les teves conviccions lo potents que vulguis. El que t'estic dient és que no les expressis amb la radicalitat excloent de que si jo no penso com tu, soc burro o estic boig. Això és el que vull. Tu tens tot el dret del món ideològicament a pensar el que vulguis. I que aquest que vulguis sigui en algun extrem de l'espectre ideològic. El que t'animo és a que no m'ho expliquis des d'aquesta contundència del o eres o conmigo o contra mi, perquè això és el que em retira. Tu, si em veus bastant lluny de tu, la millor possibilitat que tens és d'introduir algun element que a mi em faci ballar el cap. A la que jo et vegi radical en el teu, no m'interesses. Això és el que et vull dir. Jo, Maria, fer un comentari sobre això. Aquesta gent que estem parlant avui, entenc que darrere seu hi ha 25 persones com tu. Aleshores, és ells que prenen la decisió d'enfrontar-se allà? Perquè algú els deu dir tot això que estàs explicant tu, crec, no? O decideixen tirar pel dret, a passar de tot? Mira, i faig només un comentari, no l'obrirem aquest meló, si cas l'obrirem amb una cervesa un dia, però hi ha un problema en la política no municipal, sinó més amunt, que hi ha un tancament endogàmic on els propis professionals sortim expulsats. És la cuina interna, s'ho fan ells, s'ho decideixen ells, i són molts els professionals que hem anat a dir-los, escolteu, penseu que us equivoqueu, però són més savis que tots nosaltres junts. Gràcies.